He de reconèixer que m'emociona especialment d'estar aquí avui amb vostès en aquest indret tan carregat d'història. Personalment, m'honora acompanyar alguns dels protagonistes d'un dels moments més cruents, però també més decisius per a Catalunya durant el segle XX. Vau patir la guerra, vau haver d'assumir les conseqüències i vau haver de reconstruir les pròpies vides i el país. Anem molt tard. Cada dia queden menys víctimes i menys testimonis, però estem prement l'accelerador. Ara fa un any de la primera excavació prevista pel Pla de Fosses. Gràcies a aquest pla, el govern ha rescatat les despulles de prop de 250 persones en les dues fosses més grans mai excavades a Catalunya. En només un any hem multiplicat per 4 el nombre de persones desenterrades des de la transició. Precisament, avui els vull anunciar que acabem d'identificar les primeres despulles d'una de les víctimes enterrades en una fosa comuna. És la primera. N'hi haurà moltes més. N'hem de tenir més. A golpe, verso a verso, golpe.